El dèficit fiscal és la diferència entre les despeses que fa l'Estat a Catalunya en forma del pagament de pensions, inversions, beques que pot donar als estudiants i els impostos que els catalans paguem a l'Estat. Aquesta diferència resulta negativa, es rep molt menys del que s'aporta i per això en el saldo negatiu li anomenem dèficit fiscal. És el mètode del flux monetari, que es pot veure amb aquest mètode quin és l'impacte de l'activitat pública en un territori, si genera creixement, etc. I a la vegada també és el mètode que millor ens pot dir quin seria el guany fiscal d'una Catalunya independent. Hi ha dos grans mètodes, flux monetari i flux del benefici. De tota manera, el flux del benefici és un mètode més pels acadèmics perquè has de fer moltes hipòtesis per calcular el saldo fiscal i en funció de les hipòtesis que facis, doncs el saldo varia d'una manera o altra. En canvi, el flux monetari és un càlcul molt més segur en el sentit de que si l'Estat té la comptabilitat pública regionalitzada no s'ha de fer cap hipòtesi. És el mètode que internacionalment està més implantat. Els països que calculen balances fiscals utilitzen el mètode del flux monetari i per tant només hi ha un mètode. En termes absoluts són més de 16.000 milions d'euros, 8,5% del producte interior brut. Això vol dir que cada català paga a l'any a fons perdut 2.260 euros. La Generalitat té calculats dèficits fiscals des de l'any 1986 fins al 2010. Doncs en aquests 25 anys Catalunya ha aportat a l'estat espanyol uns 300.000 milions d'euros, que és molt més que el que la Unió Europea durant aquests anys ha aportat a Espanya en relació als fons europeus. I això també vol dir que cada català ha aportat al voltant de 80.000 euros, cada un de nosaltres durant aquests anys. Nosaltres paguem aproximadament un 19,5% dels impostos que recapta l'estat espanyol i la despesa que retorna a Catalunya només és el 14% del total de la despesa pública. Si d'aquí traiem els fluxos de la seguretat social, aquesta diferència encara es fa més gran. Paguem el 19,5% i només es retorna l'11% del total de la despesa, que això vol dir que per cada euro que paguem, 43 cèntims no retornen. No, és una constant al llarg del temps. Els països que calculen balances fiscals amb metodologies semblants a la nostra, que són les estàndard, les que estan avalades acadèmicament, els dèficits, per exemple, a Europa, Flandes té un dèficit del 4,4% del PIB, Estats Units, Massachusetts, té un dèficit del 2,2% del PIB, per tant, al Canadà, que calculen balances fiscals, les províncies també tenen uns dèficits, les riques, entre el 2% i 3% del PIB. Aquestes són les magnituds estàndard que tenen aquests països que calculen balances fiscals. Primer, l'Estat ens hauria de traspassar una sèrie de competències que ara encara està fent ell. Bàsicament, les més importants són les de la seguretat social,
tot el sistema de prestacions econòmiques de la Seguretat Social, doncs pensions, atur, però hi ha altres, com per exemple les beques que es paguen als estudiants, que tampoc estan traspassades. I després hi haurien doncs, altres competències pròpies d'un estat, com la política exterior, hauríem de tenir ambaixades, com per exemple doncs, defensa, hauríem de pensar quin sistema de defensa tenim, etc. Totes aquestes despeses addicionals que hauríem d'assumir aproximadament representen uns 35.000 milions. Aquí hi ha la despesa de la Seguretat Social. Si traiem aquesta despesa de la Seguretat Social i bàsicament ens assenyim amb el que seria doncs, altres estructures, com he dit abans, política exterior, defensa, etc., són entre 3.000 i 4.000 milions el cost d'aquestes noves infraestructures. El guany fiscal vindria a ser d'un 7% del PIB, quan ara doncs, el dèficit que tenim fiscal és del 8,5%. Els pagaments són bàsicament les pensions. Aquí doncs, tenim tot tipus de pensions, dels diferents règims de la Seguretat Social, tant doncs, del règim general com del règim doncs, de funcionaris, etc. Després hi ha tot el tema, que també és un gruix molt important, de les prestacions d'atur. Hi ha el sistema de pensions no contributives, també, que també s'han de fer front, però aquestes no es financen amb les cotitzacions socials, sinó que és una aportació que fa l'administració de l'Estat. La resta s'entén que es finança amb les cotitzacions que fan els treballadors que estan en actiu. En èpoques de crisi profunda, doncs, a Catalunya hi ha dèficit de la Seguretat Social, com hi és a la resta d'Espanya. Ara, en èpoques de bonança econòmica hi ha superàvit, per tant, s'entén que els superàvits d'uns anys es compensen amb els dèficits d'un altre. Per això hi ha un fons de la Seguretat Social, que quan hi ha superàvit, doncs aquest superàvit va al fons, i aquest fons serveix per pagar les pensions, la despesa, quan hi ha dèficit. Catalunya ha tingut durant molts anys superàvit, i té superàvit en els anys que no hi ha crisi econòmica. I aquest superàvit, doncs, bàsicament ha anat per pagar les pensions de la resta d'Espanya, perquè la resta d'Espanya té dèficit normalment, no té la potencialitat com per poder cobrir tota la despesa. En una situació d'una Catalunya independent, Catalunya podria assumir perfectament el pagament de les pensions. Si això es mira en una sèrie d'anys, doncs veiem que Catalunya genera superàvit. Fins i tot aquests superàvits es compensen amb els dèficits i encara queda un guany, sense cap problema. Hi ha diversos criteris. Un podria ser el del pes econòmic que té Catalunya. Això voldria dir que ens quedem amb el 19,5 o 20% del deute, que és el pes del Producte Interior Brut català. Un altre seria la població, per tant, això voldria dir quedar-nos amb un 16%. I un altre criteri, que jo crec que seria el més just, és que hauríem de quedar-nos un dèficit en proporció a la despesa que històricament l'Estat ha fet a Catalunya, perquè no és just que ens haguéssim de quedar amb un deute que ha contret l'Estat no per haver gastat a Catalunya, sinó per haver gastat en altres territoris, és a dir, perquè ens hem de quedar amb part del deute que genera la construcció de l'AVE a Galícia. I més seria el pes de la inversió que representa la despesa
de l'Estat a Catalunya, la despesa en inversió, i això se situa doncs, al voltant d'un 11 o un 12%. Hi ha una guardiola, que és el fons de reserva de la Seguretat Social, que lògicament en una situació doncs, de negociació de l'Estat amb l'Estat espanyol per la nostra independència, s'hauria també de negociar quina part ens emportem. És a dir, no només hem de negociar la part del deute de passius que ens enduem, sinó que també hem de negociar la part d'actius, i aquest és un actiu que hauríem de negociar. El que passa que també és cert que cada vegada aquesta guardiola es va buidant més, per tant, podríem trobar que si esperem molt a negociar ja no hi hagi res a la guardiola, perquè doncs, ara s'està baixant aquesta guardiola. Es pot dir que es doblaria, perquè si aquí comptabilitzem el que és tot el volum de la seguretat social, es doblaria, perquè la seguretat social sol ja representa entre 25.000 i 30.000 milions. Els primers dies doncs, tindrem, suposo, uns recursos fiscals ja, perquè la hisenda pròpia jo crec que hauria d'haver començat a funcionar, però lògicament es poden anar a buscar doncs, solucions d'algun préstec, algun país amic que ens presti, alguna doncs, entitat bancària que ens presti, etc. Això és com ho han fet la majoria de països que s'han independitzat. És per poder posar en marxa doncs, aquestes despeses de primer establiment. El guany fiscal representaria aproximadament un 7% del PIB, això són uns 14.000 milions d'euros. I l'important és pensar que això és anual, i que l'impacte no és només d'aquests 14.000 milions de recursos que la Generalitat tindria de més, sinó l'impacte, el multiplicador que això representa per l'economia, perquè amb aquests 14.000 milions més que la Generalitat tindria, podria fer diverses coses. Per exemple, si decidís mantenir el nivell de la despesa pública, rebaixar impostos. Això tindria un impacte econòmic, perquè doncs, en mans dels ciutadans hi haurien més recursos, en mans de les empreses es consumiria més segurament i tindria això un impacte econòmic. Però si la Generalitat decidís que part d'aquest guany es destina a augmentar la despesa pública, això també tindria un impacte econòmic, perquè voldria dir que la Generalitat gasta més, potser es creen llocs de treball i també doncs, això té un impacte positiu per l'economia.